Anem a fer una recepta diferent, una recepta subtil. Farem unes flors de carabassó farcides de formatge. Un plat per formatgers. Començarem fent una cremeta de carabassa, però molt senzilla, molt senzilla. Començam amb un poquet de porro, cap a de dins, i una miqueta de ceba blanca. Per mi, important aquestes dues verdures, no volem un sofregit fort i intens, com faríem per un arròs o per un aguillat, sinó que volem un blanquejat. Posam una miqueta de sal, una miqueta de prava bo, i li donem dues voltes amb un ratxet d'oli. Un poquet de prava bo. Una vegada que hem fondejat una miqueta aquesta ceba i aquest porro, anirem amb la carabassa. Talladeta d'aus, de manera que s'acogui d'una manera homogènia, i a més la courem just el temps necessari. No ens interessa tenir aquella carabassa esmorteïda, no, una carabassa amb gust de carabassa. Per tant, el que farem serà fondejar una mica i en el principi no li posarem ni aigua. Taparem que suï una mica, que s'acogui en el seu gust. I aquí tenc una mica de brou, no molt. I és super senzill, l'he fet, es tenc que arreglava les verdures. A dins d'aquesta mateixa olla he posat una mica de pell de carabassa, les cors d'esporros, un poquet de ceba, 2 alls, un bocí de pastanagó i tenc un brou, però n'hi posaré poquet. Aquest formatge blau és un formatge molt cremós i molt intens. Agrada a qui agrada, a mi m'apassiona. Aquestes clovetes, que normalment rebutjam, jo els posaré dins la crema. D'aquesta manera tindré com un gust extra de formatge. Ja us he dit que era un plat per formatgers. Moltes vegades aquestes cremes els hi afegim llet o els hi afegim nata. Jo n'hi afegiré tal vegada una mica en acabar. El mateix farem amb aquest ruló de cabra, un altre formatge intens. Nosaltres utilitzarem la pell per saboritzar la nostra crema de carabassa i la popeta per farcir les floretes de carabassó. Una delícia. Veus com va coguent? Com no ha de més té brou? Ara n'hi posarem un poc per donar-li humitat suficient. No volem un puré, sinó que volem una cremeta, per tant ha d'haver humitat. Sobretot, no s'atura res. Ali d'or, formatget ja s'ha fus. Ja tenim la part greixosa, un poc per emulsionar aquesta crema. I ara ens falta la miqueta de brou o d'aigua per afegir-li. Just cobrim, veus? I deixam coure res, 10-12 minuts. Mentre també arreglaré aquests dàtils que ens aniran de perles en el formatge. Ja sabem que el formatge, sobretot el blau, li va molt bé aquest punt dolç. També hi posarem un bocinet de pera, és a dir, intentarem tenir unes flors de carabassó subtils, just cuites, però que tinguin diferents matisos. Així que ara farem bocinets d'aquests dàtils i bocinet de pera. A aquesta pereta li posarem unes gotetes de llimona. Primer, per equilibrar gusts. És a dir, aquí tenim formatge blau i formatge de cabra, i a més dàtils, tots gusts forts. Per tant, li posarem una mica de llimona per fer-la tornar una mica més cítrica i a més ens protegirà la pera que no torni negra. I ja tenim tot allò que anirà dins les flors a punt i ja, com a darrer guarniment, farem una mica de rabenet, que estan ben nets, i el que farem serà fer-ne un daus petitons que tremparem. I serà també aquest punt amb un pot de grassi, aquest coentet, fresquet, que li afegirem. Ja tenim els rabenets, que per mi són un ingredient brutal dins la cuina. Troc que l'empleam poc a rave aquí el rabenet. Normalment els solem menjar només cru per acompanyar, però jo crec que té moltes possibilitats. És coentet, té aigua, és fresc. Nosaltres encara li donarem un punt cítric, una goteta de vinagre, una miqueta de sal, poca de cosa, i un rai d'oli. I aquí tindrem els crostonets divertits, i d'aquesta manera que faran el costat de vinagre i una tonalitat rosa molt xula. La crema de carabassa la tenim a punt. Ja aturam, perquè el que vull quan capol és que la carabassa estigui sencera, que quan l'espanyam s'esclafi, però que tingui el gust de carabassa. I ara a mi a farcir aquestes delícies de flor de carabassó. És
És una passada. I el que farem és posar-hi un bocinet de formatge de cabra, un bocinet de formatge blau, un bocinet de dàtil i un bocinet de pera amb llimona. Posam un ratxet d'oli a baix dins el forn i tenc el forn a 200 graus. I el que fem és posar-les aquí. I just vull res, un cop de forn, perquè això és un producte super subtil que requereix una cocció mínima i evidentment, el formatge ja el tenim a punt. Així que seguim. Un rajolinet d'oli i anem 5 minutets al forn a 200 graus. I ja el tenim a punt per les nostres floretes. Mireu això, 3 minuts al forn, les floretes s'apanseixen i el formatge comença a suar. Posam una miqueta de crema de carabassa. Quina textura, quina oloreta de formatge que fa. No han d'aturar res. La repartim bé. I ara anem a posar-li una goteta d'aquella nata que no li hem posat abans. Només una miqueta. A mi m'agrada molt posar-li així perquè aconseguim gusts diferents, matisos dins un mateix plat. I ara les floretes que són super sutils i delicades. Això són mossegadetes delicioses. Podríem dir que són com uns canelons extremadament fins. Aquí les avellanes, les nous, pistatxos, ametles, fan aquesta funció estimulant davant tant de gust i tanta cremositat. Tindrem la part cruixent. Igual que també és cruixent aquest rabenet que hem trempat abans i que té aquest punt fresc i avinagrat que sí que mos donarà tocs subtils, divertiment en aquesta crema tan sedosa i làctica. I aquest plat diferent, subtil, ple de matisos, va perfecte amb aquest plat llevant de Miquel Oliver de Petra, un vi fet en giro-ros i que ha madurat durant llarg temps amb botes de roure i acàcia francès. QBQ, que poques. I és que diu que els plats de cuera no són divertits. Cremeta de carabassa, flors farcides de formatge, dàtil, rabenet, una subtilitat brutal, avellanes, pistatxos. Un festival. Salut! La setmana que ve hi tornem. Mentre, bon profit i molta salut. Festival... Festival. Boníssim.